Els músics van començar a tocar. Vaig agafar-li la mà i ella es va apropar lentament fins que va ser fred del meu cos. En la mà dreta la vaig atreure amb delicadesa. Em va deixar fer i va unir la seva galta a la meva. «Estàs bé?», em va dir a l'orella. Ara sí. Jo no volia parlar. Només volia sentir els seus pits contra el meu, les seves cuixes, que s'anaven tornant gentes, el seu alè, acariciant-me el col com una navalla de cotó. A poc, la música es va ajuntant i ja no eren allí. Baixaven vora del trencat de les ones, sols, i les fanalets de les palmeres, allà dalt, eren estrelles de colors, i la vent peresosa del trombó sonava gemec de la luna plena.